Per què no feu aquest acte tan intrèpid de seure? Ja ho sabem que potser resistència al sol no, però aquí hi ha més ombra, apropeu-vos més, hi haurà discursos interessants. No tingueu por, no hem de tenir por. Bé, comencem. Bon dia a tots i totes, gràcies per ser-hi. En primer lloc, és obvi que volem i hem de recordar totes aquelles persones i companyes que aquests darrers dies estan formant part, sense voler-ho, d'uns nefastos i ridículs esdeveniments que podrien formar part d'aquelles pel·lícules tipus de Berlanga, l'Escopeta Nacional i aquestes coses, perquè gràcies almenys al seu humor àcid podríem parodiar les trifulgues d'aquella classe política del règim. És esdeveniments ridículs, estem parlant d'una pel·lícula de l'any 78 i aquests dies sembla que fem aquest pas en els anys en tota regla. Només dir a les companyes d'Indograf i a les companyes del setmanari El Vallenc, que ja ho vau veure ahir, que durant la setmana passada, que no esteu soles, que hi serem, que hi som i perquè hi hem de ser, i que repartirem totes les butlletes que siguin necessàries per fer el referèndum. Per tant, tot el suport a les companyes d'Indograf i del setmanari El Vallenc. Ens trobem aquí també, per no dir-ho, d'una manera xula, d'una manera bonica, que és la festa. Amb això no volem dir que l'acte d'avui no tingui ni contingut, ni que sigui un acte banal, sinó tot el contrari. Dóna sentit allò que portem dient des de fa dies, des de fa molts i molts mesos, que ens trobem en un moment excepcional i que realment no hi ha marxa enrere. Ja ho heu vist aquests dies en un vídeo. La furgoneta del procés s'ha estavellat. Fora! En necessitem una de nova, urgentment. I és per això que avui estem aquí, perquè no només és un moment excepcional, apassionant, sinó també molt i molt i molt il·lusionant. Una il·lusió que ens pertoca, però, convertir-la en fets. I és aquesta la nostra feina. No podrem fer-ho, com ja hem dit moltes i moltes vegades des de l'esquerra independentista, no podrem fer-ho si no assumim d'una vegada per totes que som subjectes polítics i que tenim de totes aquelles capacitats i, per tant, la responsabilitat de governar-nos d'una vegada i fugir d'aquella fal·làcia que es diu aquest status quo. No hi ha cap altra sortida per a fer-ho si no es recuperen aquells drets que de manera voraç se'ns han usurpat durant tots aquests anys. Aquí a Reus, malauradament, amb molt bon coneixement de causa, podem parlar d'usurpació també de drets. I en aquest cas, del dret a la sanitat pública. Avui, l'Eulàlia Reguant, i també hi havia de ser la Marta Sibina, però l'hem d'excusar perquè per motius molt personals i punyents i durs ens ha hagut de dir que no, no és perquè no volgués venir i no ens hagi fet el salt a l'última hora, sinó que ha sigut per un problema personal que ha tingut, no ens pot acompanyar. Doncs l'Eulàlia Reguant ens parlarà d'aquest escenari que ens ve després del referèndum en aquest procés constituent, de quina sanitat volem. Com també agraïm la presència de la Pepa Plana i el David Bagés, actriu vallenca, actor reusenc, persones que podien parlar des de l'experiència també de la usurpació també del dret aquest a la cultura, de la sobirania, del dret a la sobirania cultural. Moltes vegades deixada a segon terme perquè sempre, de manera molt malentesa, es creu que la cultura o l'accés a la cultura o ser persones sobiranes en la cultura no juga un paper crucial en la vida de les persones. I altre cop hem de dir que és una fal·làcia molt i molt gran. En aquest cas, poso un pinzell a nivell d'experiència personal, des de la meva poqueta experiència en el món amateur del teatre, es diu que l'art, i en aquest cas
les arts escèniques han d'allunyar-se del que avui estem defensant, que és prendre partit en el món. Practicar aquest art o gaudir d'aquest diu que només s'ha de concebre moltes vegades des d'aquesta alienació a la realitat, la fugida de la realitat, o que a vegades es conceben com actes, que jo, permeteu-me que els anomeni, d'aquests pseudointel·lectuals creats des d'uns pocs per uns pocs. Que parlar, per exemple, del teatre Fòrum o del teatre de l'oprimit és totalment obsolet i que avui dia ja no té sentit. Segons el meu parer, segons el parer de les persones que espero que estem aquí, té més sentit que mai. I més en un moment, com ja hem dit, excepcional. Potser l'art i tot allò que se'n deriva, els processos creatius, les companyies, siguin professionals, no professionals, els festivals, potser no han de tenir sigles partidistes com a capçalera, però sí, i rotundament sí, crec que han de fer política. Tenen per objecte transformar, sigui des del text, del gest, del drama, de l'humor i fins i tot l'humor negre, que malauradament moltes vegades l'hem de fer servir. L'humor negre, per què? Perquè tenen com a objecte, a través d'aquest sedàs, l'espectador que som nosaltres. Uns espectadors que els hem de fer protagonistes d'aquesta acció dramàtica, aquesta vida que estem tenint aquests dies, aquests dia a dia, i que a través de la transformació ens ha d'ajudar a aprendre a creure's, com ja hem dit, que som subjectes polítics, per a preparar accions reals que ens conduirà a ser lliures. Aquests darrers dies, en els discursos d'aquells partits que deslegitimen el referèndum i configuren el seu relat emmirallant-se en allò que és o que no és legal, no hi ha hagut dia, no hi ha hagut minut, no hi ha hagut ni un segon en què s'hagués després la seva necessitat per part d'aquestes forces polítiques de definir-nos a nosaltres. De què som i de com ens hem de sentir, si més d'aquí o més d'allà, si menys d'allà, més d'aquí, oferint un discurs identitari totalment reduccionista. Tal com va dir el Benet Salellas en el seu discurs en el Parlament, nosaltres no volem crear una nova república en base a un projecte polític ni etnicista o identitari. Ell va dir que no volem abaixar una bandera per apujar-ne una altra. Aquí també afegiríem que tampoc volem crear una nova república traçant una línia negra, sí, una simple línia negra que delimiti simplement els països catalans en un mapa. El nostre projecte polític, el de l'esquerra independentista, llença sempre un missatge de solidaritat i conciliador amb aquells pobles, amb tots els pobles, que volen exercir la seva autodeterminació. I també dins d'Espanya compartir que la ruptura ha de ser, i només ha de ser, amb l'estat espanyol, que és irreformable. No és de nou, i sempre ho hem dit, que nosaltres som independentistes sense fronteres, que no acceptem tampoc lliçons de ningú. No ens han de dir com ens hem de sentir ni què hem de ser. Nosaltres no acceptem aquells discursos d'aquells que sí estan aixecant murs i que fins ara han estat murs infranquejables. I que, a més, els hi hem de dir que no acceptarem ni discursos ni lliçons de ningú, tal com va dir també un company de la CUP fa un parell d'anys, d'aquells que estan deixant que el Mediterrani sigui una fossa comuna. No els hi podem permetre. Avui, en aquesta visió de solidaritat entre els pobles, tenim i ens acompanyen les companyes d'Escapena. I d'elles parlarà
Lirites. Més tard també tindrem el discurs de l'Eulàlia Reguant, com ja hem dit a l'inici, en què en un lloc com és Reus s'ha de parlar de la sanitat. Més de 15 peces obertes als jutjats de Reus i Tarragona amb més de 100 persones imputades i ja investigades. Diem que hem de tenir una clara i contundent denúncia de la corrupció davant una xarxa criminal que ha expoliat les arques públiques, les ha expoliat. I en què? Només en benefici d'uns pocs, el benefici del privat. Una xarxa que ha fet ús de la violència. Quan es categoritza la violència també és corrupció. I ho és quan, a més, ataca els drets fonamentals de les persones. Ataca els drets de la salut i de la sanitat. Sales d'urgències a rebentar, llistes d'espera interminables. I a més, també hem de dir, moltes persones amb pròtesis caducades dins el seu cos. El fet de dir que sí en el referèndum de l'1 d'octubre és dir un no rotund a totes aquestes dinàmiques i corrupteles. Dir que sí en el referèndum és dir no i no dir-los que ja no ens enganyareu més i que la culpa no és d'un pocs, sinó és de tots vosaltres, de tots aquests corruptes. Dir que sí en el referèndum és dir no a les portes giratòries que continuen permetent aquests grans, els que s'anomenen grans gestors, i que continuen acumulant càrrecs. Dir que sí en el referèndum és dir prou aquells i aquelles que s'han alimentat d'aquest monstre que és el capitalisme i dir-los que ja us hem descobert, que no ens enganyeu més i que prou tapar-vos les vergonyes entre vosaltres. I dir que sí en el referèndum és dir no, perquè és la corrupció. No és la corrupció que podrueix el sistema, sinó que és aquest sistema que està totalment corromput. I per tant, amb el referèndum només ens queda altra alternativa que començar de nou. Bé, per acabar, dir-vos simplement gràcies. Moltes gràcies a les companyes que avui ens heu acompanyat en els parlaments. Gràcies per ser-hi. Gràcies a vosaltres també per escoltar-nos. I ara, per acabar, quina millor manera amb un bon dinar aquí a les taules que teniu preparades. Recordar-vos també que avui a les 9 del vespre des del casal Despertaferro comença la marxa de torxes, que després també el dia 15 de setembre, divendres que ve, al vespre, a partir de 6:15 de la tarda, la CUP també hem organitzat un altre acte que no serà tant de parlament, sinó que serà de xerrades simultànies molt interessants i que també acabarem amb un sopar popular, que també podeu agafar els tiquets per avui, a 7 euros. I també, per posar fi, només afegir doncs, això, unes paraules de felicitació. Felicitar-nos no com un acte d'autocomplaença, penso, sinó per la voluntat política responsable que com a CUP hem exercit i estem exercint en els ajuntaments i al Parlament des de que va començar aquesta legislatura. La CUP ja vam obrir l'escletxa de fugida d'una vegada per totes d'aquest processisme des del moment, i ho direm clar, ras i curt, des del moment que vam dir ni Mas ni Març, i així ho vam fer. Des del minut zero, la CUP, hem estat honestes. L'esperança que desprenien aquelles forces polítiques independentistes o que ara s'han tornat a l'independentisme i que tenien aquella esperança de pactar amb l'Estat, nosaltres ja la vèiem impossible i ho dèiem que no passaria i efectivament no ha passat. Hem estat totalment honestes i que curiós que les somiatruites érem nosaltres i no ells. Aportem la CUP
En aquest periple, llarg periple, una voluntat convençuda d'autodeterminació des del municipalisme transformador, amb la unitat popular com a motor per oferir radicalitat democràtica i, sobretot, justícia social. I com ho fem? I per què ho fem? Perquè la gent que estem aquí mostrem diligència, mostrem consciència i sobretot mostrem totalment convenciment. I us demanem a vosaltres que avui esteu aquí, que malgrat el cansament també mostreu aquesta diligència, aquesta determinació i aquest convenciment pel referèndum i sobretot per votar que sí, que votar sí a la independència. I que l'esquerra independentista no passem de puntetes per damunt de les coses. Volem aprendre constantment a decidir, tant des de la reflexió com des de la mobilització. Ens han acostumat a no plantejar-nos dubtes d'aquest sistema, però nosaltres volem fer-ho i ho estem fent des de l'encert o l'equivocació, però ho fem perquè hi prenem partit. Ho volem fer des del qüestionament d'aquelles lleis actuals que ens imperen i que les han utilitzat, i així us ho diem, les han utilitzat com un simple instrument per dominar-nos. Tal com hem dit a l'inici, ens hem de creure d'una vegada per totes que tenim aquest poder de desbordar aquest marc legal i, com ja hem dit també moltes vegades, crear la república des de baix. Prou de delegar, prou de demanar que no ens responen, passem a l'acció, prou de parlar d'unes poques per parlar de totes i pensem que res serà igual després del referèndum. Votarem, direm sí i sense vacil·lacions començarem aquest procés constituent cap a la República. Visca la terra! I ara agrairíem a totes les companyes que pugéssiu aquí a l'escenari, als companys també de Terra Ferma, i us convideu a que ens ajudeu a cantar la cançó de l'Estaca. Gràcies.